l'església de Sant Antoni. Ja les 10 plens estaven de gom a gom i la gent tot fent fresa i movent xivarri s'esperava per veure passar els 3 tombs. Va arribar al cap d'un rato la comitiva que portava les bèsties a beneir. Feien tots molta tropa, però era el meu nòvio el que més cors de llauna feia patir. Com que de banderado hi anava ell, de content no cabia dins de la pell. I jo en veure'l tan guapo i estarrufat, li vaig dir de carinyo en un dolç escalat: ai, Antonet del meu cor, rei dels 3 tombs, jo per tu que en donaria de tombs. Ai, ja en pots estar ben segur. Com que el sant del meu nòvio aquell dia era, vam anar a celebrar-ho a Sant Agustí. Érem 13 a la taula, més ell va dir-me: la més bella és ta mare, no cal patir. Quin gastet al molt plat al costat em feia, però la mare badava i no el veia ell. Doncs prou feina tenia en drapar la dona, que es va clavar per postres 4 tortells. Al sortir al cine Diana ens en vam anar, i allà sí que el cotxer se'm va desbocar. I per no disgustar-lo